Y había una vegada, una nena petita, que abans de saber llegir y escribir, estaba enamorada de las palabras. ¿Pero qué son las palabras? ¿Qué creíeu que son las palabras? Signes de comunicación. Signes de comunicación. ¿Qué más? Ideas. Ideas. Ideas, sons. La expresión de l'ànima. La expresión de l'ànima. Sí. Entonces, ella era petita y todas estas cosas només las intuía. Com formas musicales, com colors, com tonalitats. Estimava tant i tant les paraules i estava rodejada d'aquest espai luminós, musical, sonor, colorit, que va decidir que havia d'emprendre un gran viatge perquè ella necessitava més i més paraules i conforme va anar creixent una miqueta i va aprendre a llegir i escriure una mica més, va emprendre un viatge. Un viatge en el qual ella no sabia cap a on anava, però les paraules la seguien. Més que les paraules, era una música que deia tirirairam darirorairi tirirairi. I ella es deixava guiar. Aquí mismo, sentadita donde tú quieras. En una silla. Si quieres. ¿Sí? Habíamos empezado. Doncs hi van prendre aquest viatge. Van prendre aquest viatge i no sabia ben bé cap a on anava, però aquesta música l'acompanyava i d'alguna manera es deixava guia. I va començar per aigües dolces. I en aigües dolces va aprendre moltes coses. Perquè per navegar per aigües dolces es necessita aprendre coses. Quines coses creieu que podia haver après amb aigües dolces, navegant per aigües dolces? A sortejar els ràpids. A sortejar els ràpids. Que es generen en les corrents. Què més? A observar el paisatge, tot el que envolta el riu. Observar el paisatge, les aus. A descobrir els peixos. A descobrir els peixos. Perquè bé tenia que menjar. Què més? Què més? Sentir la corrent de l'aigua. Sentir la corrent de l'aigua. De les aigües, de la terra. Alguna cosa més us acut? No saber pilotar la barca o el que fos. Saber pilotar la barca? Per anar a contracorrent o a la corrent? Sí, sí. Bé, sí. I tot això ho anava aprenent. Ho anava aprenent ella. I anava aprenent les paraules que signifiquen totes aquestes coses. I anava, anava, i anava, i anava, i les aigües dolces la van dur cap a aigües salades. I en aquestes aigües salades es va trobar en aigües diferents, molt diferents. I va tindre que aprendre noves coses. Quines coses més va poder aprendre la nostra protagonista, que anava per aquí? Quines coses creieu que van aprenent, a més a més? La solitud del mar. La solitud del mar, sí, pobreta, sí.
La mirada de l'infinit. La mirada de l'infinit. La profunditat. La profunditat. El cel, no? El cel! Molt important! Molt, aquestes coses del cel. Perquè gràcies al cel també es podia guiar. Això ho entenc. En el seu recorregut. I va començar... No, sobretot de nit, esclar. Exacte. Sobretot de nit. Sobretot de nit. Tenim aquí una nit, no? Tenim una nit. Tenim per aquí una nit. Sí. Sí? Tenim una nit. Que mirant les estrelles va començar a donar-se en compte de que podien ajudar-la a orientar-se. I allí va començar a aprendre els noms també de les estrelles. I què més? En aigües salades. Què més? Va descobrir que aquella aigua no es podia veure. Que no es podia veure? Potser. Què més? Potser està en contacte doncs, amb els animals marins. Amb els animals marins. Important, va aprendre a parlar, a comunicar-se amb els animals. I va descobrir que els sons dels animals també tenen maneres de comunicar-se, d'entendre's, de guiar-la, d'advertir-la. Alguna cosa més? Les profunditats. Les profunditats. I la foscor mirant cap avall. I anava aprenent, mentre la música anava sonant. I ella aprenia i aprenia. Aquest anar aprenent i aprenent i aprenent va haver de canviar d'embarcació perquè hi havia tantes coses que havia après que va tindre que construir una nau nova. I construint una nau nova va seguir aprenent a timonar amb el timonell, no? El nord, el sud, a la rosa dels vents, aquí i allà, i hi va haver un moment. Tanta cosa, Dios, esto es demasiado. Ya no, ni arribaba a sentir la música. ¿Y qué va a pasar? Que de cop va dir, una nit, de nou, mirant les estrelles, tornant a sentir la música, aquella música que l'acompanyava, que feia temps que ja no tornava a sentir perquè hi havia tantes coses, tantes i tantes coses, sentint la música, mirant les estrelles, i la lluna va decidir que ho deixava tot. I se n'anava lleugera, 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 cap a on la música la portés, cap a on les paraules sonessin, cap a on els colors de les paraules la portessin. I va arribar a una terra, de colors, on la gent dansava, les paraules tenien noves músiques, tenien nous colors, feien danses, i no es va donar compte, i allí va deixar la barca, i li van sortir arrels. I llavors aneu a comprar el llibre. Aneu a comprar el llibre.
Perquè nosaltres fem la presentació del, de... Avui és la presentació del llibre, que ja és de fet una realitat, però encara ens falten petites empentes. Llavors, perquè nosaltres aconseguim arribar a publicar el llibre, hem creat una campanya de Bergami, que és una campanya de finançament col·lectiu. Però abans d'entrar en els detalls de la campanya de finançament col·lectiu, us vull explicar per què el llibre es diu Xeracua, la que danza les paraules.